Forasters de terres llunyanes, bons i antics amics, us hem convocat per respondre a l'amenaça de Mordor. La Terra Mitjana es troba al caire de la destrucció. Ningú no pot escapar-se'n. O us uniu o us esfondrareu. Totes les races s'exposen a aquest destí, a aquesta sort funesta, vil. Mostreu-nos l'anell, Frodo. És un regal. Un regal pels enemics de Mordor. Per què no el fem servir? Fa molt de temps que el meu pare, el senescal de Gondor, manté a ratlla les forces de Mordor. Mercès a la sang del nostre poble. Les vostres terres són segures. Doneu a Gondor l'arma de l'enemic per utilitzar-la contra el mal. No podem emprar-la. Cap de nosaltres. L'anell únic només obeeix en Sauron. No té cap altre amo. Què em pot dir un muntaner de tots aquests tràfecs? No és un muntaner qualsevol. És Aragorn, fill d'Arathorn. I li deveu lleialtat. Aragorn. És l'hereu d'Isildur. I és l'hereu al tron de Gondor. Gondor no té rei. Ni tampoc en necessita. L'Aragorn té raó. No el podem fer servir. Només hi ha una solució. Hem de destruir l'anell. Es pot saber què esperem? És impossible destruir l'anell, Gimli, fill de Glóin, amb cap dels ginys de què disposem aquí. Van forjar-lo a les flames del món del Fat. Només allà es pot destruir. L'hem de dur al cor de Mordor i llançar-lo a les enfurismades profunditats de l'abisme d'on prové. I un de vosaltres ho ha de fer. No s'entra a Mordor així com així. Les seves portes negres no les defensen només els orcs. Hi ha un mal allà que mai no dorm. I el gran ull està sempre alerta. És un erm inhòspit, devastat pel foc, la cendra i la pols. El mateix aire que es respira és un fum verinós. No hi entraríem ni amb 10.000 soldats. És de folls. No heu escoltat res del que ha dit l'Elrond? Hem de destruir l'anell. I m'imagino que us penseu que és una missió per vos. I si fracassem, què? Què passarà si en Sauron recupera el que és seu? M'estimo més la mort abans que veure l'anell en mans d'un elf. L'anell no es veurà. Li portaré jo! Jo portaré l'anell a Mordor. Jo t'ajudaré a portar aquesta càrrega, Frodo Sequer. Mentre siguis tu qui la porti. Si amb la meva vida o amb la meva mort et puc protegir, ho faré. Tens la meva espasa. I pots comptar amb el meu arc. I la meva destral. Tenim el destí a les teves mans, Menut. Si és aquesta la voluntat del Consell, Gondor la defensarà. Ei! El meu senyor Frodo no anirà enlloc sense mi. Ni que ho juris, és impossible separar-vos ni quan a ell l'han convocat perquè assisteixi a les sessions d'un consell secret i a tu, no? Ei! Nosaltres també! Ens hauríeu de tornar lligats i dins d'un sac per impedir-ho. A més, necessitareu gent espavilada en aquesta mena de missió. Empresa. Cosa.